Bé, bon dia. Donar les gràcies als organitzadors per comptar amb nosaltres. Certament ja tenim un marc en el que ens trobem sovint, com és la xarxa asil.cat, i d'alguna manera doncs, algú es pot preguntar què fa una organització no, que treballa amb víctimes de tràfic d'éssers humans en el marc de la protecció internacional. I això és una mica el que vinc a parlar, no? Precisament aquesta interconnexió amb dos marcs jurídics que malauradament, no, i ara fent una mica de balanç així a nivell històric, han anat molt en paral·lel, quan en veritat a la vida no, moltes vegades no succeeix el que intentem normativitzar a través de les lleis, sinó que la vida és més complexa, no? No tot és tan vertical, no? De dir, tenim el marc jurídic de la protecció internacional, tenim el marc jurídic del tràfic d'éssers humans, sinó que a la vida doncs, conflueixen aquestes dues situacions amb una mateixa persona. Llavors, en aquest sentit sí que és important, i crec que anirà bé també de cara a l'exposició d'en Xavier Cortés, és sobretot aclarir terminologia, conceptes molt claus que sovint des dels mitjans de comunicació i a banda també el català ens traeix, ens fan confondre dues situacions delictives que són diferents però que en ocasions van també de la mà i de vegades van per separat. Llavors és important aclarir aquests conceptes perquè sovint a la premsa anem parlant del tràfic de persones i evidentment el tràfic de persones doncs, abarca dues situacions, el català ens traeix. No? Vosaltres heu utilitzat una terminologia que els catalans dirien que no és correcta de moment, des del TERCAT, que és la trata o la tracta de persones. Llavors, el delicte de trata, que és el trafficking en anglès, i l'smuggling seria el tràfic il·lícit d'immigrants, que ara ho anirem veient amb calma, doncs són dues realitats diferents. Però, malauradament, el tema de la premsa ens traeix una mica amb aquest únic concepte que engloba dues realitats. Llavors, quan parlem de trata, ho aniré dient amb trata perquè crec que és quan ens entenem més, estem parlant d'unes accions, uns mitjans i unes finalitats que podem veure aquí en pantalla. Aquesta definició és del protocol de Palerm de Nacions Unides de l'any 2000, en què precisament des de l'agència vinculada al delicte i al crim organitzat doncs, s'adopta aquesta definició per parlar del que és una forma contemporània d'esclavatge. És a dir, Nacions Unides ho equipara a una situació d'esclavitud i penso que això és important perquè jo sempre dic que això de parlar de la trata de persones és com una manera molt políticament correcta de parlar d'esclavitud i evidentment incomoda molt més parlar d'esclavitud, no? Sobretot políticament. No? Si li demanem als polítics si tenim esclaus o esclaves a les nostres ciutats és una pregunta que incomoda. Si diem víctimes de tràfic com que sona més light. No? Llavors, en el conjunt d'aquesta definició, en aquestes accions, veiem que hi ha un conjunt d'accions que no tenen per què donar-se totes, és a dir, només amb una acció, una dels mitjans i una de les finalitats és suficient per parlar de què estem davant d'aquest delicte. I llavors tenim accions relacionades amb la captació, el transport, el trasllat, l'acollida o recepció de persones a través d'uns mitjans il·lícits com els que veuen en pantalla i amb unes finalitats que també és veritat que políticament s'ha impulsat molt el tema de l'explotació sexual, però abarca altres situacions d'explotació que també tenim a casa nostra, com pot ser l'explotació sexual, la laboral, amb la mendicitat, el tràfic d'òrgans, que potser no és una realitat a Espanya, però sí en altres països de la Unió Europea, malauradament, el matrimoni forçat i activitats delictives que s'han inclòs recentment a la reforma del Codi Penal. Evidentment, el tema del consentiment en relació al tema de menors és irrellevant, jo crec que això és de calaix, i per tant, això seria el tema de la trata. Per altra banda, tenim, perquè ho puguem diferenciar del que és el tràfic il·lícit d'immigrants, que és el que sovint se'n parla, no? Vinculat a l'àmbit del refugi, doncs aquí hi ha una mica quines són les diferències. D'entrada, la naturalesa del delicte, és a dir, quan parlem de la trata, el que estem és un delicte contra les persones, directament contra la dignitat humana, i per tant és contra les persones, no contra l'Estat, a diferència del tràfic il·lícit d'immigrants, que té a veure amb, no, amb facilitar l'accés en un territori per una via no habilitada o no regulada o no complir amb els requisits no, d'entrada en aquest país. Llavors, evidentment, el tràfic il·lícit d'immigrants és un delicte contra l'Estat. Sí? Per tant, la naturalesa del delicte ja d'entrada és diferent. Per altra banda, el tràfic d'éssers humans, malgrat a Espanya i gran part de la Unió Europea, és un tema que ha anat vinculant a polítiques d'immigració o d'estrangeria, sí que és cert que en altres països estem molt clar que hi ha una situació també de trata interna. És a dir, quan parlem d'aquest trasllat, si s'hi fixen en l'anterior definició, en el tema de trasllat ningú ha parlat de traspassar fronteres. Parlem de trasllats, però no es parla de traspassar fronteres. Per tant, podríem captar una persona a Barcelona,
ser traslladada a Manresa i podríem estar davant també d'una situació de tràfic quan es produeix també llavors aquesta situació d'explotació. Per tant, és important entendre que poden existir fenòmens que ens afecten també a nacionals, en aquest sentit, poden haver-hi víctimes nacionals que són víctimes d'aquesta situació d'esclavitud i evidentment existeix doncs, el que és el tràfic d'éssers humans a nivell transnacional, que implica evidentment el traspàs de fronteres. No? En aquestes situacions ens trobaríem doncs, que evidentment la lògica de l'estrangeria no és la més acurada, tenim a víctimes de tràfic d'éssers humans que són comunitàries, per tant el tema del tràfic il·lícit d'immigrants no es dona i en canvi doncs, en una situació de tràfic il·lícit d'immigrants sempre comporta un creuament il·legal d'aquestes fronteres. Sí? Per altra banda, l'objectiu. L'objectiu d'un tratante no? pot ser facilitar-te l'accés a un territori, però evidentment el seu últim objectiu és forçar un procés de cosificació de la persona, bàsicament, que es converteixi en una mercaderia que es pot comprar i vendre, o endeutar-la no? fins a límits inimaginables i generar un benefici. Mentre que en el tràfic il·lícit d'immigrants et faciliten l'accés i un cop tu has entrat en el territori que desitjaves, evidentment tu estàs en llibertat i ja doncs, ets dueño de tu vida, sí? Però no hi ha aquest segon lucre. Per altra banda, el tema del consentiment, doncs, evidentment, en el tema de la trata ens podem trobar que pot haver-hi un consentiment inicial, que evidentment queda invalidat per tot el que es troba després, no? I que no es pensa que es trobaria, i normalment amb les situacions de tràfic il·lícit d'immigrants, evidentment ens trobem que ningú és forçat a pujar en aquest cas en algunes pasteres o embarcacions, etc., sinó que ja hi ha una voluntat de fer aquest viatge, aquest trasllat. Veiem la situació, o sigui, a vegades aquests dos delictes es poden donar alhora, en altres situacions, com podria ser el cas de les comunitàries o nacionals, fins i tot no estaríem parlant en cap moment del tràfic il·lícit d'immigrants. Tenim molta normativa, això ho poden trobar fins i tot a la nostra web, sí? Ho dic perquè és molt àmplia, o sigui, aquest tema doncs, tampoc no és caprici, sinó que tenim unes obligacions internacionals que ha adoptat l'Estat espanyol, des de temes de Nacions Unides, el protocol que els hi parlava, el protocol de Palerm, després des del conveni del Consell d'Europa, que té també, especialment amb el tema de tràfic d'éssers humans, el seu paper, directiva europea també, que hem hagut de transposar en el conjunt de l'Estat, i recentment, com no podem obviar que estem parlant de delictes, tenim una directiva vinculada al tema dels delictes amb què es pretén harmonitzar la resposta de cara a les víctimes que també afecta les víctimes de tràfic. Podríem fer moltes valoracions, evidentment el tema és molt, el temps que tinc és molt curt, no entrarem en aquestes valoracions, però sí parlar de que això no s'ha traduït en una llei, així com en altres moments temes de directives, les transposicions s'han traduït en lleis. En aquest cas parlem d'una dispersió jurídica importantíssima, de dir, hem complert amb els mínims que ens exigeix, però d'alguna manera també si fem una avaluació d'impacte de tots els mecanismes i els drets que recull tant el conveni del Consell d'Europa com la directiva europea, podríem fer una avaluació d'impacte molt pobra, és a dir, parlem de que finalment es restitueixen els drets de les persones a molt poques víctimes. A nivell estatal, doncs, vostès veuen ja el marc normatiu que ens afecta, parlem de que és un delicte, per tant, en alguns casos, moltes de les víctimes que denuncien tenen la condició de testimoni protegit, per tant, ens empara també la llei que vostès veuen. Per altra banda, com ja els avançava abans, aquest tema l'hem vinculat al fenomen de l'estrangeria i en aquest sentit doncs, venim d'un històric amb el que abans, quan nosaltres el 2002 vam començar a treballar en aquesta matèria, bàsicament estaven treballant en l'article 59. Un article 59 que més que protegir les víctimes era una política de contraprestació, en el de tu me das información, yo te doy papeles, no? Entràvem en aquesta lògica, per tant no parlem de protecció, és evident, i amb el que sobretot es posava l'accent a les situacions de tràfic il·lícit d'immigrants, o sigui, no recollia el Codi Penal tampoc, de cap manera recollia el delicte de trata. Recentment el delicte de trata es va incloure el desembre del 2010, això ens permet tenir una lectura de per què ha estat més fàcil traficar amb persones que amb drogues a Espanya durant molt de temps, perquè evidentment no estava ni tipificat correctament en el nostre Codi Penal, i d'alguna manera en el 2010 doncs, s'ha tipificat, tenim molt poc recorregut en l'aplicació d'aquest delicte. No?
però bueno, estem avançant, no? Més o menys. Per altra banda, tenim altres instruments com un protocolo marco de protecció a les víctimes. Jo sempre faig la broma de que es van equivocar de nom, perquè més que parlar de la protecció de les víctimes es parla de la coordinació interinstitucional necessària, evidentment, però la protecció, contínuament aquest document la delega en organitzacions especialitzades com pot ser SICARCAT, no? Per tant, doncs, jo sempre dic que s'han equivocat. I, evidentment, recentment, el tema de l'Estatut de la Víctima del Delicte, evidentment, són millores, però que encara necessiten el seu temps per poder-se aplicar. Des de Catalunya, doncs, tenim un marc normatiu que és interessant, però també si fem una avaluació d'impacte pot ser molt pobre. Començant perquè el 2008 vam ser molt progrés, no? Aprovant la llei de violència masclista amb què reconeix el tràfic de dones i nenes amb fins d'explotació sexual com una violència que s'exerceix contra les dones, però malauradament aquesta política no ha estat dotada de recursos especialment per aquest col·lectiu. Continuem tenint la mirada centrada en l'àmbit de la violència, en l'àmbit de la parella i malauradament doncs, temes com la mutilació genital femenina, matrimonis forçats, tot el tema de les víctimes del tràfic, doncs no hem vist tampoc gaires polítiques públiques que garanteixin tots els seus drets. Per altra banda, el 2013 també és veritat que es va d'alguna manera traduir el protocolo marco de protecció a les víctimes a casa nostra, no? D'acord amb algunes particularitats que tenim, no? Començant perquè tenim un cos de policia més, no? Respecte a l'Estat i s'havia d'organitzar també tota aquesta relació entre els cossos policials, que també va cometre el mateix error, posar el mateix nom i continuar delegant en les entitats. O sigui, no va ser una oportunitat per millorar tampoc la situació de les víctimes. I per altra banda, el Pla de Protecció Internacional de Catalunya, en el 2014, amb el que sí que és cert que en el marc del pla reconeix com a col·lectius vulnerables les víctimes del tràfic d'éssers humans, per nosaltres, evidentment, amb tot el sentit del món, i que, evidentment, doncs, està fent tot el seu procés també de desplegament, no? I que amb el tema de la crisi de refugiats, evidentment, s'està impulsant. M'he deixat una cosa important abans, perdoneu-me, però que és el 2009, la llei d'asil, evidentment, sí? Amb què reconeix, és veritat que l'Estat espanyol és molt progre, en el sentit que es reconeix el tràfic de persones també com un motiu de persecució de gènere i que per tant ens obre una alternativa més, és a dir, tenim la llei d'estrangeria però també tenim la llei d'asil per poder actuar amb les víctimes de tràfic. Des del punt de vista local, trobaríem que l'ordenança cívica que posa ordre a l'ús de l'espai públic a Barcelona és pionera en què posa en marxa una agència per l'abordatge integral del treball sexual que contempla mesures per a les víctimes del tràfic de persones. I en aquest sentit podem dir que és una de les primeres manifestacions en el conjunt de l'Estat en què un municipi es mulla i comença a impulsar una política en concret, no?, per a les víctimes de tràfic d'éssers humans. Com podem veure, operen moltes lògiques entorn a un mateix tema, no? I tots els operadors ens fiquem barrets diferents, no? Amb el pas del temps podem dir que estem intentant entendre que estem parlant d'una violació de drets humans, però sí que és veritat que operen altres lògiques com el tema del crim organitzat, tot el tema del tràfic il·lícit d'immigrants, polítiques d'ordre públic, de blanqueig de diners, de protecció internacional. O sigui que ens podem imaginar, no?, la dificultat que tenim a l'hora d'articular també un discurs únic. Davant de tot, jo crec que el que hem pogut consensuar és que estem davant d'un delicte, per sort ja tipificat, de què és una violència masclista, no? Perquè des d'una perspectiva de gènere les xifres ens parlen que 3 de cada 4 víctimes arreu del món de tràfic d'éssers humans són dones i nenes, per tant és necessària un abordatge des d'una perspectiva de gènere i evidentment és una greu violació de drets humans. Quan parlem de violacions de drets humans no estem fent referència només a la situació d'explotació sexual, sinó que hem d'entendre que en el conjunt de la vivència del que suposa estar immers en un procés de tràfic, es vulneren altres drets fonamentals. No és només la situació d'explotació, perquè a vegades tenim visions molt reduccionistes. És a dir, les dones, ara mateix amb el testimoni de la persona que estava, no?, de República del Congo, ens parlava d'aquests centres, no?, de detenció, per exemple, o de presons. O sigui, en el trànsit d'aquestes persones ja s'estan trobant aquestes vivències i quan surten d'aquests contextos, després a Europa els espera una situació d'explotació. O sigui, hem de començar a entendre des d'on estem venint i tots els drets que es vulneren, no?, que és una mica tot el que tenen aquí recollit.
Tenir aquesta perspectiva de que parlem d'una violació de drets humans comporta que l'Estat té una responsabilitat claríssima, tant pel fet de la prevenció com la protecció, la persecució del delicte, evidentment, i també, per altra banda, la restitució de tots els drets de les víctimes. I d'alguna manera aquest hauria de ser l'objectiu d'identificar les víctimes, poder complir amb aquestes responsabilitats que té l'Estat. Malauradament, encara que hem millorat moltíssim, no? Tenim ja una trajectòria com per poder fer aquesta afirmació, moltes de les polítiques han estat centrades en la lluita contra el crim organitzat, el tema del tràfic il·lícit d'immigrants, tot el tema de complir amb compromisos, no? Quan les coses es fan més per compliment o per obligació que no per convicció, evidentment no és el mateix, no? I en aquest cas, doncs, una mica la sensació que hem tingut és que complim compromisos, però no perquè hi hagi una convicció de que volem realment tenir una política de drets humans entorn a aquest col·lectiu, no? I aquest hauria de ser també l'objectiu de l'Estat, no? Garantir la recuperació de la víctima. Vinculat a l'asil, segurament ho sé tu perquè vinc d'una reunió i m'he perdut una mica la prèvia, llavors no sé si em repeteixo amb algunes coses, sí? Però quina situació, aquesta interconnexió entre la protecció internacional i el tema del tràfic d'éssers humans? Bueno, doncs estaríem parlant de situacions molt concretes, no? D'una banda tindríem les dones que són forçades a fugir del seu país, no? Per X motius, molts d'ells vinculats a les situacions de violència de gènere, no? Hem tingut molts casos vinculats a dones que estan fugint d'una situació de mutilació, dones molt joves, evidentment, temes de matrimonis forçats, de violència en l'àmbit de la parella, etc. O que podrien complir amb qualsevol dels com es diu, ara no em sortirà, dels no, requisits, no és la paraula, supòsits, dels supòsits, perdoneu, dels supòsits que contempla la Convenció de Ginebra, no? O sigui, que podrien ser ja sol·licitants d'asil en el moment que estan fugint, que entren en contacte durant aquesta fugida poc planificada, poc organitzada, poc informada, comencen a entrar en contacte amb xarxes criminals. Xarxes, algunes que són de tràfic il·lícit d'immigrants, altres que són de trata d'éssers humans i altres que es dediquen als dos negocis, bàsicament, no? Llavors, aquí és on hem de començar a veure que en el marc de la protecció internacional no només hem de posar l'accent en què ha generat aquesta sortida, no, del país i per aquest motiu se'ns està sol·licitant la protecció internacional aquí, sinó que també hem de ser molt conscients de com ha estat tot aquest recorregut fins a arribar a Europa. O sigui, és molt important perquè potser, a banda d'estar davant d'una persona sol·licitant de protecció internacional, estem també davant d'una persona que, a més, és víctima d'una greu violació de drets humans, no? En aquest sentit, des de l'òptica del tràfic. Per altra banda, tenim situacions de dones que han estat ja explotades a Europa i que tenen por de tornar al seu país d'origen perquè saben que estaran exposades per la situació d'explotació, especialment sexual, estaran rebutjades per les seves comunitats, no? És a dir, viuran situacions d'ostracisme, seran rebutjades i de més. Tercer supòsit, doncs, serien les dones que han aconseguit fugir de les xarxes de tràfic, ja sigui, doncs, perquè han fugit pels seus propis mitjans i encara no han acabat de pagar el deute, per exemple, o en altres casos perquè fins i tot s'han atrevit a denunciar aquestes xarxes criminals. I, evidentment, tornar al seu país d'origen les pot exposar en una situació de perill, perquè és veritat que hi ha grans treballs, no? A nivell, i amb això puc posar en valor la feina de Mossos d'Esquadra, de que es fa molt bona feina, però estem parlant en alguns casos de xarxes que operen a nivell internacional i que podem desmuntar una cèdula que es trobi a Catalunya, però això no vol dir haver acabat amb tota la xarxa. Per tant, hi ha punts que encara continuen operatius en els països d'origen i que en cas de no garantir el principi de no devolució amb aquesta persona l'exposaríem a un risc important. I un altre, que això seria ja més com de caràcter preventiu i d'aquí una mica el nostre paper dins del marc d'asil.cat, és entendre que la crisi de refugiats nosaltres la llegim també amb clau d'oportunitat. Una clau d'oportunitat en el sentit de que ens estem aturant a pensar en els nostres sistemes d'acollida, no? En protocols, procediments, i és el gran moment, o almenys ho veiem així els que treballem amb el tema de tràfic d'éssers humans, ha arribat el gran moment de poder conjuntar precisament aquestes situacions, d'incloure dins dels mecanismes de la protecció internacional sistemes de detecció d'indicis de víctimes de tràfic d'éssers humans. Per tant, és important, nosaltres estem fent un treball d'incidència tant a casa nostra, a nivell estatal com a nivell europeu, d'incidir, de
quan ens plantegem les noves situacions dels sistemes de Dublín, no? Tota aquesta revisió del sistema de Dublín, tot el tema de la política d'acollida, de quina manera tots els operadors que estan en aquests primers moments poden detectar tots aquests indicis. Bé, això ja m'ho passo, això és una mica el que he anat explicant. Important, no sé si hi ha molts advocats, no? Però sí que és important entendre que ens movem en el marc de les sol·licituds d'asil en frontera. Nosaltres ja portem, des del març hem aconseguit entrar a l'aeroport del Prat i estar presents en, en determinades sol·licituds d'asil en què es detecten indicis de tràfic per poder posar en marxa tots els altres mecanismes que preveu la llei d'estrangeria, que s'oferi un període de restabliment i reflexió, no? Que potser comporta doncs, un permís de residència i de treball, però també, evidentment, evidentment, és important tota la feina que es fa a territori. És a dir, tots els operadors que gestionen sol·licituds d'asil, advocats d'ofici, entitats, advocats privats, etc., és important que tinguin consciència de tots aquests marcs normatius, perquè si no, evidentment, d'alguna manera estan contribuint a la revictimització d'aquestes persones. Importantíssim que aquí ho posem, les grans entrevistes, no? Entrevistes no només des de la perspectiva de l'asil, sinó anar incloent precisament tots aquests, aquestes informacions rellevants que ens donen informació sobre si estem davant d'una potencial víctima de tràfic d'éssers humans. Evidentment, els escenaris d'una entrevista és que ens poden donar aquests tres resultats que veuen vostès, no? O que no es contempla motius de protecció internacional, però sí que presenta indicis de tràfic, per tant, haurem de posar en marxa tots aquests mecanismes. Per altra banda, es pot, pot ser que sí que contempla la protecció internacional, però no veiem res del tema de tràfic, però bueno, sí que podem contribuir, no?, en fer millor la sol·licitud d'asil, i per altra, podria ser que ni una cosa ni l'altra, i si estem afrontant evidentment estem parlant d'una devolució en calent, no? Però bueno, aquestes són les regles del joc que ens agraden més o menys, però serien els escenaris en els que hauríem de treballar. I acabo, eh? Consideracions finals. Bueno, ser víctima, no totes les víctimes de tràfic d'éssers humans són susceptibles de protecció internacional, no? D'entrada ja descartaríem les comunitàries, per exemple, les nacionals, no? O sigui, això ho hem de tenir clar, s'ha d'estudiar. La pregunta seria qui avala, així com qualsevol altre motiu de persecució, doncs tirem, no? De webs especialitzades que ens donen informació, no? De, que acrediten aquesta situació de perill, de temor, etc., no? A tornar al país. Podem recórrer aquestes fonts. La pregunta és, davant d'una situació de tràfic, com argumentem aquest supòsit les entitats. Amb això estem fent algunes experiències amb Mossos d'Esquadra, sobretot en els casos que es té informació en aquest nivell, de que en determinats supòsits de dones que estaven en el marc d'algun operatiu, doncs evidentment ells tenen informació de fins a quin punt aquesta organització criminal encara opera en el país d'origen i pot donar informació que evidentment nosaltres hem d'incloure en els nostres expedients i en les nostres sol·licituds d'asil. No? Costa, costa, perquè és un tema que tot i així estem avançant en els cursos de tràfic d'éssers humans que s'estan fent des de l'escola de policia, ja s'està incloent el tema de l'asil, per tant això és un gran pas, però sí que és veritat que hem de començar a tantejar una mica l'oficina d'asil i refugio, no? D'aquestes noves estratègies, no? D'aviam si realment tira endavant. Perquè el cert és que l'estat espanyol, malgrat incloure aquest supòsit dins de la llei d'asil, tenim un escàs impacte. No arriba a la desena de reconeixement d'estatuts de refugiats o algun tipus de protecció subsidiària. Per tant, quedem molt progrés sobre el paper, però a la pràctica, no? Tot és bastant pobre, no? Per altra banda, algunes víctimes de trata poden reunir els requisits per ser sol·licitants de la protecció internacional, tenir en compte que existeixen altres motius de persecució i, sobretot, importantíssim, tenir en compte que un marc normatiu no és excloent respecte a l'altre, o sigui, en qualsevol moment podem tenir activada la llei d'asil, o sigui, tot el procediment d'asil i també tot el procediment que preveu la llei d'estrangeria per a les víctimes de tràfic, no s'exclouen. Tot això sense treballar des de la ingenuïtat, no? Això jo crec que hem après, no? Conjuntament també amb que les ONGs de vegades anem de molt bona fe, però davant del tema de tràfic és veritat que no es pot anar amb el lliri a la mà, sincerament. O sigui, ens consta, perquè això ho sabem, que els traficants estan intentant fer ús també del sistema d'asil, no? I per tant hem d'anar amb peus de plom, no? Perquè es pot pervertir tot el sistema. No? Està molt bé ser activista, no? Jo sóc la primera que ho dic, però tampoc es pot anar amb el lliri a la mà quan estem parlant del segon negoci més lucratiu de tot el món i que per tant això va associat doncs, a temes d'impunitat, de corrupció, etc. No? I ja per acabar, doncs, veure com aquesta situació del sistema de Dublín que us comentava
aquesta revisió del sistema, doncs d'alguna manera pot afectar. O sigui, nosaltres a vegades per motius de seguretat hem de traslladar altres víctimes doncs, a altres estats i l'aplicació d'un Dublín és condemnar-la un altre cop a trobar-se davant d'una situació d'estar més propers cap als seus explotadors. No? Això són alertes que estem llançant perquè, evidentment, les perjudica el fet de retornar-les cap als països on han fet la sol·licitud d'asil. No? La particularitat, i amb això acabo, és ens hem de plantejar si dins del marc de l'acollida de les persones refugiades i que potser són també víctimes de tràfic d'éssers humans, per nosaltres exigeix un plus de protecció. L'amenaça no només està en el país d'origen, l'amenaça també la tenim a casa nostra amb els traficants i per tant el tema de protecció és prioritari en l'acollida d'aquestes persones. Per tant, no sé si tot el sistema d'acollida d'asil té en compte en concret aquesta situació tan específica d'aquest col·lectiu tan vulnerable i d'aquí una mica la reflexió, no? De si no s'haurien de crear doncs, recursos específics només per víctimes de tràfic que són sol·licitants de protecció internacional. I acabo. Gràcies.